David i avui us presentarem un text expositiu sobre els videojocs. Jo soc el Kevin. I jo sóc el Jorge. Són jocs electrònics on una o més persones interactuen. Tenen diferents finalitats, des d'entretenir fins a l'aprenentatge. Els videojocs es van inventar després de la Segona Guerra Mundial. Si comparem els videojocs d'ara des dels que els van crear fa 20 anys, notarem una clara diferència. Moltes persones creuen que els videojocs són una adicció. La majoria són els adults, que no poden entendre com els seus fills poden estar davant d'una pantalla moltes hores. Hi ha gent que creu que els videojocs poden causar problemes cerebrals, però uns estudis han demostrat que l'únic que poden causar és antisocialitzar. Una addicció, però no se sap científicament per què és. El que sí sabem és que milions de persones pensen que és una bona manera de passar el temps. Pensem que els videojocs són una bona manera de divertir-se amb els teus amics. I per què no? També d'aprendre.